fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana. Doncs el pròxim diumenge, 28 de febrer, el Santuari de la Mare de Déu del Carme, a Barcelona, acollirà un concert per donar suport a la candidatura de la sardana com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. El recital, que està impulsat per la Confederació Sardanista de Catalunya, serà de caràcter temàtic amb sardanes de compositors, capellans i religiosos. La part musical anirà a càrrec de la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona, sota la direcció de Marcel Sabater. L'esdeveniment funcionarà amb el format de taquilla inversa i els diners recaptats serviran per tirar endavant amb la candidatura de la UNESCO. I ja s'ha donat a conèixer qui serà el nou director del Cor Jove Nacional de Catalunya, el vilafranquí Pere Lluís Biosca. En aquesta novena edició, la proposta artística del cor girarà al voltant de la música sacra catalana. Al llarg del 2021, el Cor Jove Nacional actuarà en llocs com el Festival Europa Cantat, a la ciutat de Ljubljana, a Eslovènia, el Festival de Música Antiga dels Pirineus i a l'Auditori de Barcelona en el marc del Festival Emergents. El Cor Jove Nacional de Catalunya és un projecte formatiu impulsat pel Moviment Coral Català que compta amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat. I com ja es va anunciar a Tornaveu, el cap de setmana passat van tenir lloc els Premis Arlequí de Teatre Amateur. La gala, organitzada per la Federació de Grups Amateurs de Teatre de Catalunya, va reconèixer a persones i col·lectius amb una gran trajectòria escènica. Va ser el cas, per exemple, del grup d'amics del Teatre d'Ullastrell, amb més de 30 anys organitzant una mostra teatral a Ullastrell, o també el reconeixement que va rebre l'actriu i directora escènica Montse Miralles per la seva dilatada carrera com a professional. El Premi Arlequí a la persona va ser per a Pep Vallès Sant Martí, que va treballar com a director teatral en llocs com Capellades, Igualada o el Centre Penitenciari Can Brians. Finalment, el Premi Arlequí al foment del teatre infantil i juvenil va ser pel grup Cràdula Teatre i la menció especial es va atorgar a Montserrat Condamines, membre de la Federació de Grups Amateurs de Teatre de Catalunya durant anys i presidenta als anys 2019 i 2020. I per acabar amb el cicle de Carnaval, l'antropòleg Josep Fornés oferirà la conferència Carnaval i Transgressió. A la xerrada, Fornés es qüestionarà el canvi de rumb que ha pres aquesta festa al llarg dels últims anys, on ha quedat una mica desdibuixat el seu caràcter transgressor i reivindicatiu. La conferència Carnaval i Transgressió està programada pel pròxim dimarts 23 de febrer a les 7 del vespre al Centre de Cultura Popular La Violeta de Gràcia a Barcelona. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recorda que per més informació pots consultar www.tornaveu.cat i si t'ha agradat el nostre vídeo et convidem a subscriure't al nostre canal de YouTube. Salut i cultura!